Que tots volem des de la federació, ja que tenim l'oportunitat de repartir aquests DEAs, aquests desfibriladors, totalment gratis, doncs crec que és el moment oportú, doncs, perquè no hi hagi cap instal·lació, tant de futbol com de futbol sala, sense cap desfibrilador. I ojalà no s'hagin de fer servir, ojalà no s'hagin de servir, però no hem d'anar gaire lluny, no fa massa dies que se'n va haver de servir un i va salvar una vida, i vol dir que, doncs, que, bueno, que crec que és molt bo aquesta campanya que estem fent, és de les millors campanyes que hem fet dins de la Federació Catalana de Futbol. Per mi és un orgull estar sempre en qualsevol campanya amb clubs modestos, com és el Pare Ignasi Puig, un club antic, un club que treballa molt tot l'esport, i sobretot amb la campanya Tots som un batec, ens hem volcat perquè el primer club de la delegació el pogués tenir, i molt orgullós, doncs, de la rebuda que hem tingut per part dels presidents, la junta directiva, del regidor d'esports, del senyor Joan Soteres, i jo estic molt content de que puguem estar sempre al costat dels clubs més modestos i així poder-los ajudar des de la federació al màxim possible. És una eina que de veritat, jo valoro molt positivament, doncs, que la federació hagi donat aquest pas i ens hagi dotat d'una eina necessària. No, molt, molt contents de que hagueu pogut, o que la Federació Catalana de Futbol hagi pogut lliurar aquest desfibrilador. Penso que qualsevol aportació és bona, i a més si ens ha de permetre poder salvar vides. A més amb equips i amb camps on a vegades és més complicat de que si, per la qüestió econòmica, etc, és més difícil de que s'hi pugui instal·lar. Per tant, contents de que en aquest camp es pugui instal·lar aquest desfibrilador.